Als trackballs, la bola que mou el punter no està a l'interior, sinó a sobre, de manera que no cal moure tot el braç, sinó només els dits. A aquest, d'aspecte més infantil, se li poden connectar dos commutadors perquè fer els clics sigui més fàcil. Es connecten amb USB o amb un adaptador PS.